tots, jo sóc Lluís i Max. Avui estem al Salón Comi Barcelona 2024. Aniré a passejar, a veure l'actor doblatge i compraré terracots i molt més. Gaudeix el passeig! El que acaba de veure és la primera vegada que ha passat això. He conegut l'alcalde de Barcelona, hem vist la rua de ciència ficció i hem vist la segona vegada de veure és David d'Estopa. Uau! No puc dir de res, m'he quedat al·lucinant. Espero que a vosaltres també t'ha passat genial. I ara anirem a comprar, passeig i més experiència.
de meravella, no? Doncs jo també. M'ha agradat completar records, passeig, actor doblatge i veure botigues. Espero que vosaltres... Ah, sobretot, ahir va ser el dia Star Wars i avui és el dia de la mare. O sigui, regala-li que és friki, otaku, un còmic, videojocs o figura o altra cosa. Espero que la cuidi molt, que us passi molt bé. Bé, subscriu-me i m'agrada compartir aquest vídeo i el proper seguirem per gaudir dels còmics de festival en cosplay. I ara, que us agradi molt. Adéu!